Em dic Arnau Coll, tinc 28 anys i sóc de Santa Coloma de Gramenet. Aquest vídeo recopila la meva trajectòria professional i educativa com a administratiu comptable. Soc tècnic superior d'Administració i Finances des de fa 5 anys i tinc més de 3 anys d'experiència a PAMSA, una empresa editorial en la qual he fet tasques d'administració i comptabilitat com ara gestió de subvencions o control i planificació comptables. A més, mantenir relació amb les entitats i institucions col·laboradores gestionant documentació, pagaments o organització de viatges internacionals. Durant els estudis vaig fer diversos cursos i seminaris de màrqueting, finances i comptabilitat i no fa gaire he començat una formació específica en informàtica per ampliar els meus coneixements sobre el sector i també vaig a classes d'anglès perquè vull examinar-me del nivell C2. Pel que fa a mi, em considero una persona responsable, organitzada i exigent. Quan em marco un objectiu, aconsegueixo assolir-lo. Crec que encaixo molt bé en el perfil de la seva empresa, ja que compartim objectius i penso que puc aportar noves perspectives. Per això, els agraeixo molt la seva atenció i els deixo les meves dades de contacte al final del vídeo. Hola, el meu nom és Sara Bondia, tinc 24 anys i soc de Blanes. Fa un parell de mesos he acabat Educació i Integració Social. Tot i que en un principi jo volia estudiar Educació Infantil, els meus pares van insistir perquè estudiés Educació i Integració Social i estic molt contenta d'haver-los fet cas. Pel que fa a la meva experiència, es limita a la col·laboració amb diferents associacions i ONGs on encara soc voluntària. Tot i això, en aquests contextos he pogut adquirir experiència fent diverses tasques de valoració, coordinació i supervisió d'activitats lúdiques i educatives. També he dissenyat plans socials individualitzats per a un casal d'estiu i vull destacar que la feina al casal també ha estat com a voluntària i ha estat molt enriquidora. Per això no em faria res col·laborar-hi un altre cop. Busco una feina que em permeti posar en pràctica els meus coneixements. D'una banda, vull destacar la meva capacitat de comunicació, empatia i compromís, actituds que considero molt rellevants per a aquest sector. En poques paraules, soc una persona treballadora i aprenc molt de pressa. De l'altra, tinc total disponibilitat i flexibilitat geogràfica. Si creus que puc encaixar en el teu projecte o la teva empresa, no dubtis a contactar amb mi i moltes gràcies per la teva atenció.